Hola, jo sóc en Josué Bosch i el personatge que em toca fer és Agamèmnon. Podríem dir que és el que mana en tot el poble. I està en una situació una mica difícil, perquè o sacrifica la seva filla o mor tot el poble, així que li toca fer el que no vol fer, sacrificar la seva filla. Però això m'avergonyeix de vessar llàgrimes. I també, desgraciat, de no plorar, arribat en aquestes enormes desgràcies. I la donzella em suplicarà: pare, em mates. Si tu tinguis les mateixes noces, tu i tot el que et sigui amic. Quin greu em sap.